estem molt interessats en commemorar el centenari del naixement de Paco Candel i sobretot per aprendre de la seva trajectòria d'integració al nostre país. També hi veiem l'oportunitat de reflexionar sobre la immigració, actualment en controvèrsia entre diferents tendències polítiques. Catalunya fa 125 anys que creix a través de la immigració. La llengua tot el moment ha sigut un factor, una eina vertebradora dels nouvinguts, perquè s'ha considerat un instrument de cohesió social. El catalanisme històric i democràtic sempre ha lluitat per un catalanisme inclusiu i obert als nouvinguts. Hem lluitat per restablir la llengua i la cultura pròpia al nostre país a través de diferents institucions, escoles, associacions, entitats culturals, etc. Però la construcció nacional, entre molts altres factors, no podrà ser si no som capaços d'incorporar els nous catalans. Aquest és un dels grans reptes que tenim avui i penso que la presentació del llibre ens hi pot ajudar. Genís Cinca, és periodista, llicenciat en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, escriptor i biògraf de diverses personalitats catalanes, com, per exemple, Honorable Catalans, que es tria 20 personatges i els descrius en tota la seva trajectòria. El Cavaller Flor, que a mi aquesta em fa agradar molt. Biografia de Jordi Cendrós, entre altres, i en el Tarés, em sembla, és un llibre d'aquesta. I avui repassarem la trajectòria vital i intel·lectual del Paco Candel, una de les veus més influents del segle XX pel que fa a la comprensió de la Catalunya popular i mestissa. No oblidem el context d'aquell moment. Ell ens l'explicarà. Moltes gràcies. Bé, per fer-ho protocolari, començo sempre assegut, però en pocs moments jo m'aixecaré perquè soc molt nerviós i em situaré aquí baix. Suposo que se sentirà bé i si no ens cridaré molt. Moltes gràcies a Òmnium. Des del començament que Òmnium ha casat molt bé amb el concepte dels altres catalans del Candel. I la veritat és que si no hagués sigut per Òmnium no hagués pogut anar a tants llocs a presentar aquest llibre. I és un plaer ser argentona. Des del primer moment que en Joan ho va proposar, ens vam posar d'acord i ha arribat el dia. Aleshores, jo ara m'aixecaré, ja no puc estar més assegut, perquè el que he d'explicar és molt intens, és una història personal molt viva, que em situa a Manresa, jo soc de Manresa, allà fa molt més fred que aquí, això per mi avui és una tonteria, però és un inici important. Espero que a la bola em deixi treballar tranquil i comencem. Bé, si vostès no em senten bé, ho diuen, em renyen, jo em senten bé? Sí. No, perfecte. Quan s'acabi, s'acaba, No s'acabarà. Des de molt petit, a casa meva, en un setè pis d'un edifici de gent treballadora, al passeig Pere III de Manresa, el meu pare va començar a tenir una greu obsessió, que jo malauradament l'he heretat, una obsessió terrible pels llibres. Era impossible que amb la meva germana sortíssim a fer una volta pel passeig Pere III i no tornéssim a casa carregats de llibres. Els dissabtes a la tarda eren terrorífics per la meva mare, perquè tot i que intentava evitar les llibreries, la meva germana i jo tornàvem a casa amb llibres. Era una cosa portentosa d'un home, el meu pare, que tenia aquesta malaltia terrible que l'he heretat jo. La meva mare vivia en un pis allargat, amb un passillo, deia un passillo, amb
veig que molts sou fills de passillo. Sí. Les habitacions, això es feia molt, els pisos abans allargats. En aquest passillo, al final de tot, en una habitació perduda on no hi anava ningú, la meva mare li va regalar al meu pare un espai, un despatxet, un 3x2, que en deia, perquè el meu pare pogués situar els llibres. Un 3x2 és una cosa així, és una cosa molt petita, que allà el meu pare ha sigut feliç, que ha crescut, s'ha desenvolupat i ha pogut situar els seus llibres. Però n'hi havia tants de llibres que va acabar fent 3 prestatgeries, 3 línies de prestatges. A la tercera llibreria hi quedaven els llibres que ell deia que segurament, i així és, mai més ningú llegiria uns llibres que eren temporals i que per tant s'acabarien quedant enganxats a la paret. Cosa que és certa, hi ha alguns llibres que estan enganxats literalment al guix, perquè mai més ningú els ha pogut treure de la tercera prestatgeria. A la segona prestatgeria, el despatx es va anar fent més petit, avui s'hi ha d'entrar, només pot entrar una sola persona, has de fer així, has d'anar enrere i llavors et poses a la tauleta i aquí estàs enterrat de llibres. A la segona prestatgeria hi quedaven els llibres que tenien alguna oportunitat que algun dia algú el rescatés per tornar a ser llegits. Però a la primera prestatgeria, que era la bona, el pare hi situava tot el que ell considerava que hauria de tornar-se a llegir. Dostoievski, Tolstoi, el Faulkner, que li agradava molt, la Rodoreda, el Pla, tot allò que ell sabia que era totalment atemporal. I a la primeríssima fila hi tenia situats 5 llibres com exposats. Això ho feia molt. Ara és molt gran, però encara ho fa. El primer llibre que ell sempre, jo de petit recordo, tenia exposat, sempre, al seu despatx, era aquest. Justament aquest. Que és una edició dels Altres Catalans. El tens també, aquest? Aquest llibre, quina edició tens? Doncs no sé, ho vaig llegir fa molts anys. Ara t'explicaré per què. El meu pare, que havia dilapidat, comptable, un home molt senzill, havia dilapidat la seva petita fortuna, el seu sou, els llibres, per mortificació de la meva mare, aquest li va dir al seu llibreter, el senyor Oliveres, que li guardés. I quan el 23 d'abril de l'any 64 aquest llibre va rebentar totes les prediccions, l'Oliveres no li va guardar. I el meu pare li va dir, home, Oliveres, jo gasto molts diners en aquesta casa, però més que no m'ho és que s'ha d'acabar. Guardi la segona edició. I la segona edició, al cap de molt poques setmanes, tampoc li va guardar. I llavors el meu pare li va dir, escolti, vostè, jo li retiraré l'amistat perquè no pot ser, és la novena. No va aconseguir els Altres Catalans fins la novena edició, o el novembre del 66, que amb Oliveres ja no es parlaven, perquè ell li deia, escolti, però diu, és que s'acaben. És un llibre que només obrir les caixes, la llibretera, la Chantal ho sap bé, aquestes caixes famoses que t'arriben, només obrir-la, l'Oliveres te'ls acabava. I el pare finalment va aconseguir la seva còpia dels Altres Catalans, no sé quina tens tu, però això és important. Ho miraré, avui ho miraré. És important, perquè si tens una que és inferior a la meva, parlem. M'interessa. Mira, és important. És important perquè els que van aconseguir la primera són conscients de tenir un llibre que va rebentar completament aquell Sant Jordi. A partir d'aquell Sant Jordi, el Paco Candel, quan treia un llibre, ho petava. Simplement els venia i els venia molt bé. Per què? El meu pare deia, que s'ho va llegir amb molta fruïció, que aquest llibre tenia un secret, que era molt difícil que un autor com el Paco Candel, que havia aconseguit explicar per primera vegada un fenomen de l'immigració espanyola cap a Catalunya, que era molt complicat, era molt difícil, us sona això? No sé qui són aquesta gent, no sabem qui són ni com han vingut, que ho expliqués d'una manera tan aparentment superficial, amena, simpàtica, i que realment havia aconseguit amb un sol llibre donar explicació completa a un fenomen que fins aleshores cap autor havia sabut explicar. Almenys d'una manera entenedora popular. Hi ha un secret, deia, jo era molt petit, deia, en aquest llibre hi ha un secret i m'agrada tant llegir-lo perquè ens ho explica tot.
Poc s'imaginava el meu pare que aquella obsessió que tenia pels llibres i pel Paco Candel m'espetegaria a mi directament i que seria jo el que avui a Argentona explicaré. Els que m'escolteu bé i sapigueu entendre aquesta història, ho intentaré fer. Tindreu la fórmula secreta per escriure un best-seller. L'any que ve podeu guanyar el planeta. Però no aquest no, perquè està comprat. Però tindreu la clau secreta per poder escriure un best-seller. D'acord? Com que no ho fareu. Jo ho explico igualment, però és francament interessant entendre quin és aquest misteri. Al cap de molt pocs anys, en una casa on hi havia tants llibres, el meu pare va arribar a ocupar el lavabo de casa amb llibres. Hi havia llibres sota el llit, hi havia llibres al safareig. És un gran lloc, és un gran lloc, perquè ningú s'imagina que hi havia llibres al safareig. Llibres a tot arreu, una cosa espantosa. Quan vaig fer 18 anys, vaig anunciar a casa meva que em faria periodista. I la meva mare va dir, veus, Josep, les conseqüències de tenir llibres comencen ara. I ara, i això ho pagarem molt car. El nen no farà dret, no farà economia, que doni diners, sinó que fa periodisme. L'any següent la meva germana va anunciar que faria filologia. La meva mare va dir, Josep, prou, perquè això és molt greu. El primer curs de periodisme me'l vaig llegir. No l'havia llegit, me'l vaig llegir. I descobreixo el per què el meu pare sent una dedicació tan absoluta per un autor que explica... és fantàstic. Explica als catalans, que es diuen Serra, Requesens i Bofill, que per fer-se el maco parlen castellà. I diu, no hi ha qui els entengui. Parla dels castellans que han vingut a parar aquí i que es neguen a parlar català perquè esto és Espanya. Diu, encara els entenc menys. Renya els murcianos, que en diu, perquè precisament en aquell cartell de la Torrassa, Catalunya acaba aquí, aquí empieza Murcia, els diu, comença així. Potser us equivoqueu. Potser tot això és més complicat i menys real del que us penseu. I també ajuda a retratar a tota aquella gent, la gran massa immigratòria. Aquí hi ha alguna gent que vingui d'Andalusia. Pares andalusos. No sou tots argentons. Pata negra no hi és. Pata negra no. Pata negra. Pata negra no hi és. Galícia. Galícia amb un pare. El teu pare? Sí? Molt bé, tens sang gallega. D'on? Del Ferrol. Del Ferrol, molt bé. Tu també? De l'aniversari del... Mània gallega? Manxega. Ho tens tot, eh? Una barreja. Perfecte, una xarlega perfecta. Pare de la Rioja? També ho tens tot, eh? Molt bé, perfecte. Molt bé. No, és pur. Jo no soc curt, tampoc. D'on és? Jo tinc un 25% per part de l'àvia materna de Huesca. Huesca, Osca, eh? Veieu? Important. Tu també? Tota. Quan van arribar els romans, vosaltres molt bé. A mi passa el mateix. Jo, Manresa, i em diuen, com és que t'interessa això? M'interessa això perquè una frase del meu pare deia, ostres, més endavant, fixa't que el Paco Candel va preveure la Catalunya del futur, que és impossible entendre sense els Vázquez, els Rodríguez o els López. Ho veieu, això? És increïble com aquest senyor, en 64, aconsegueix, amb un sol llibre, situar quina seria la Catalunya del futur. Bé, i aquell mateix any decideixo, un fet terrible per casa meva, un daltabaix important, que és que vaig dir que volia ser escriptor. Aquest dia el meu pare va donar un sofà, perquè li va dir, ara Josep, aquí sí que l'hem fet a rosa, perquè el nano aquest vol escriure. I també vaig dir que tenies calor. Sí que fa. La gent d'Argentona quan ha vingut no saben com devia estar aquí ara. Aleshores, a més de ser escriptor, vaig decidir que un dia aniria a conèixer un escriptor. Esclar, el Dostoievski estava mort, tots aquests ja no hi eren, i se'm va acudir que un dia aniria a conèixer el Paco Candel. Ostres! Va, perfecte, ho faré. Em començo a informar perquè vaig entendre que per anar-lo a visitar l'havia de conèixer bé.
El que no sabia és que el Candel té un total de 56 llibres i me'ls havia de llegir tots. Ho vaig fer. Vaig tardar 15 anys. Fins que no vaig decidir anar-lo a conèixer, fins que el vaig anar a conèixer, van passar 15 anys. Perquè els llibres anaven apareixent, mireu com està la llista, trencada, un rere l'altre, entenia que per anar a conèixer el meu gran escriptor me l'havia de conèixer millor ell. Jo ara m'he descuidat, no passant als temps catalans, toqueu-lo, feu-li petons, podeu escalfar, feu el que vulgueu, però no us passeu, Però és un llibre important, el meu pare no sap per què és important. Per ell és important. Bé, 56 llibres, 15 anys. A la recerca del misteri, del secret d'un autor que havia aconseguit explicar un fenomen de l'immigració tan difícil d'explicar, justament. Avui ens passa el mateix, no? Qui ens explicarà tot això? Es diu, i els Candel d'avui, com són? És que és molt difícil el que va fer aquest llibre. I el tercer llibre que em llegeixo, trobo el secret. I ara l'explicaré. El tercer llibre que em llegeixo és un llibre important que es titula Donde la ciudad cambia su nombre. Oh, quin títol! Oh, quin títol! Atenció, perquè estem davant d'un autor que titula molt difícil titular, molt difícil. I el porto aquí. Donde la ciudad cambia su nombre. Un llibre que també està destrossat. Un llibre fantàstic. Jo el petonejo cada dia. És un llibre molt divertit. És un llibre que justament... Aguanta el llista. No és cap relíquia. Donde la ciudad cambia su nombre. Què és aquest? A l'any 57, el Candel aconsegueix fer un retrat dels seus antics veïns de les cases barates. Ell ve a Catalunya el 1927, perquè el seu pare, l'any 25, quan ell ha nascut, a Cases Altes, a València, al Rincón de Ademuz, que és una comarca estranya, perquè està com un xup-xup, una mica dins de tal però i és de parlar castellà. El Candel, el pare Candel, el Pedro Candel, truca a la seva dona i li diu: ja estic instal·lat, en un lloc sensacional, ja podeu venir. En una barraca fantàstica, a la falda de Montjuïc, una barraca on hi havia els tiets, altres familiars dels Candel Tortajada, instal·lats allà. Ve el Candel en 2 anys i el 1927 s'instal·la. Però els Candel són gent especial i aconsegueixen una altra casa, encara més important, a les Cases Barates, a Cantunis, Eduard Aldós. Les Cases Barates, coneixeu una mica la disposició arquitectònica, són una sola planta, disposició quadricular, hi havia de tot. Gent de Galícia, gent d'Andalusia, Extremadura, murcians, molts, gent d'Almeria, autòctons, famílies de pescadors de Cantunis, que també havien aconseguit una casa barata, i hi havia que era la ONU situada una mica a les cases barates. Però els Candel tenen molt bona sort, perquè després de la casa barata, passada la guerra, el pare del Candel, un home molt espavilat, un home fantàstic, el Pedro Candel aconsegueix una gran feina, la feina. Pot deixar de fer de pica-pedrer, havia estat picant pedra per fer el primer metro de Barcelona, a la pedrera del Morrot, a Montjuïc, i aconsegueix feina de campaner a la parròquia Nostra Senyora de Mort. És el sacristà. El fan sacristà de la parròquia i toca la campana. Toca les campanes. Cada hora. I a més, la dona també hi anirà a viure amb els nens, el Pablo i la Maria, els germans, que són petits. La dona fregarà el terra de la parròquia, que és immensa. És una parròquia, encara avui dia, jo faig l'itinerari Candel, que entrem a dins de la parròquia, si voleu organitzem. Interessantíssim, no riguis, no. És molt interessant, perquè és absolutament immensa. És una parròquia de nova creació, l'anterior l'havien cremat, ja sabeu què passava. I els Candel es troben de cop i volta vivint a dins de la parròquia, la rectoria, perquè el pare és el sacristà. I és allà on el Candel, als anys 50, encara és molt jovenet, decideix fer el retrat dels seus antics veïns de les cases barates. On també hi havia els gitanos, gent fantàstica, molt retratable, gent bronca, gent de Múrcia, de tot arreu, amb un personatge interessantíssim que apareix al capítol 6, i aquí ve el secret
que és Jesús. El Perxas i el berbiquí. Què és un berbiquí? Un berbiquí és un filabertí. Sou de Zentona, teniu un vocabulari molt desenvolupat. Un filabertí és una eina mecànica per fer forats. A la paret, el guix, el totxo fins i tot, pot fer forats a la paret. I el Perxas, que li deien el Perxas, perquè venia estenedors. El Perxas venia estenedors a les cases barates. Té una obsessió, té una mania. Tots tenim alguna cosa que no es pot explicar. No m'ho expliquis, Tots tenim alguna coseta que ens agrada molt, però no es pot dir. I el Perxas en tenia una. I munta unes dutxes al pati del costat de la seva casa barata perquè la seva dona convidi les seves amigues a que s'hi dutxi. I ell, quan arriba el gran dia, que la seva dona ha convidat a les amigues a que es dutxin en aquest pati fantàstic del costat de la seva casa barata, aguanta molt vida, donde la ciutat canvia su nombre. Amb el seu berbiquí fa un forat a la paret on dormen mentre les veïnes s'estan dutxant i espien les veïnes. I el Candel explica aquelles senyores que s'estan dutxant o ben despullades i el Perxas està mirant el seu agenollat. S'ho està passant la mar de bé i aquí en aquest llibre Donde la ciutat canvia su nombre, el capítol 6, el Perxas i el berbiquí, el Candel s'hi esplaia, literàriament és fantàstic, i aquestes senyores amb tanta mala pata que la nena petita del Perxas entra a l'habitació sense que se n'adoni i l'enxampa. No és a temps, ell està amb les seves coses, no és a temps d'avisar a la nena d'agafar-la, que la nena surt, va al pati de dutxes i el papà està espiant. Aquelles senyores es mig tapen, ho explica el Candel al capítol 6, el podeu anar passant, escalfeu també, a tots. L'agafen al Perxas, el llancen al mig del carrer, les cases barates és un altaveu, això, tremendo, i el comencen a esbatussar. Fins i tot gent que no sabia què passava l'esbatussa. Era molt esbatussable, aquest senyor. Un senyor que està a terra i li claven coses, és una cosa fantàstica, la manera com li claven guitzes i la tonyina, és tremenda la passió amb què el Candel explica totes aquestes escenes dels seus veïns de les cases barates. La passió és tanta i és tan difícil escriure, dedicar-se a escriure al que avui és la zona franca, és tan complicat que algú com ell es converteixi en escriptor que quan aconsegueix trobar editor i envia la novel·la a impremta, el Candel es descuida els noms propis reals dels personatges posats. I la novel·la surt amb els noms i cognoms reals dels personatges. A l'any demà de sortir el llibre, els personatges, el Perxas el primer, surten literalment del llibre i es van a buscar a Nostra Senyora de Port per clavar-li una bona pallissa. Però no el troben. No el troben perquè com que el pare és el campaner i la parròquia és molt gran, com ho veurem, s'amaga i no el troben. I passen 3 dies. Anaven en sèrio, hi havia una navalla, van amb totxos i bastons per atonyinar el Candel perquè han sortit retratats, a vegades de manera terriblement real, a la novel·la de la ciutat canvia su nombre. El tercer dia, el Candel surt de la parròquia i va a demanar perdó un per un a tots els protagonistes de la novel·la. Però hi tenen jurada, Hi tenen jurada. Hi va haver fins i tot un judici. I encara avui, nets del Perxas no poden veure ni sentir parlar del Candel. Perquè li diuen que va caricaturitzar una misèria i que no mereixien ser retratats d'aquesta manera. Però què fa un gran autor? Què fan els escriptors? Escriuen. I què fa el Candel? Escriu un altre llibre sobre el mateix tema. Explica en un altre llibre que els seus veïns que han sortit retratats aquí l'han vingut a buscar i que l'han volgut picar i que ell ha intentat fer la pau però que no ha pogut i que realment la gent s'ha enfadat molt i torna a explicar una altra vegada tot el merder tremendo que havia tingut a la parròquia, el meu pare em va amagar 3 dies, al final vaig sortir, vaig demanar disculpes. Títol del llibre. No. Títol del llibre. Dios la que sermó.
Boníssim. Ho titula tan bé com el Candel, que a Dios la que se armó explica justament el merder tremendo dels veïns. I què passa? Que li ve el Perches i li diu, oye, ¿y aquí por qué no hablas de mí? S'ha fet famós. Té una història i vol que li expliqui. Vol que sigui explicada. I li diu al Candel, escolta'm, jo també tinc llibre. Oh, però no t'he tret perquè és que t'has enfadat molt. Diu, sí, però tinc una categoria ara. M'has de fer un llibre per mi. I què fa el Candel? Que és escriptor. Un altre llibre. Fa un altre llibre. Explicant que els personatges que havien sortit primer de la Ciutat de Sonobre i després a Dios la que se armó realment volen sortir dels llibres i surt a la portada d'aquest nou llibre encorbat, caricaturitzat ell mateix, el Candel, encorbat en un sac enorme de color blanc, ple de cames i braços i personatges, que l'encorba a l'esquena. Títol del llibre. A cuestas con mis personajes. S'ha carregat a l'esquena tot un fenomen a partir d'un petit episodi de les cases barates de la immigració. I el número de personatges que retrata és immens. I tothom vol sortir. I els intenta retratar tots. I és exactament el que fa on està el llibre. Els altres catalans. Està calent, no? Està calent. Com el tió. Està molt calent. Està al protocol. Està calent. Està calent. Està calent. Té vida. Molt bé, com es diu vostè? Isidre. Molt bé, té vida. Perquè què fa el Candel aquí? No fa altra cosa que el mateix que va fer a Donde la ciudad cambia su nombre, a Dios la que se armó i a Cuestas con mis personajes. Retratar els exemples que coneix de la gent que ha vingut de fora i a veure, explica'm el teu pare i el teu avi i qui són i aquesta delícia i d'on venen, explica'm, i de quin poble, i què menjaven i per què van venir aquí. I un per un va retratant tota aquesta gent que acaba conformant tots aquests altres catalans. Quan l'any 57 surt, l'esteu escalfant per aquí, Donde la ciutat cambia su nombre, quan surt aquest llibre, no t'espantis, l'any 57 se li encarrega al Candel un article on per primera vegada explicarà el fenomen de la immigració. El publica l'any 58 i el titula Los otros catalanes. És la primera vegada que apareix el concepte als altres catalans en un llibre, en aquest cas un article. I en aquest article és on precisament parla d'una noia que viu a Argentona, però que els seus pares o els seus avis eren de Galícia, o que no sé què, i mica en mica va fent el retrat de tota aquesta gent. Però n'hi ha un que és especialment sensible i és especialment estimat per en Candel. Un senyor de Sevilla. Un senyor que havia vingut a Catalunya, a Barcelona, a la Falda de Montjuïc, un senyor que volia ser paleta, pero muy castizo, muy español. I que esto en català no té falta. I que el seu somni, el somni d'aquest sevillà, és justament que quan hagi fet 4 duros, agafar una maleta, posar-hi regals i anar al pueblo. I aquest dia arriba. I aquest dia, aquest senyor, aquest sevillano, agafa el tren, se'n va a aquest poble de Sevilla, amb la maleta, i quan arriba, aquest senyor que està en castís en espanyol, el primer que li diuen és el català. I llavors aquest tio es troba fotut. Aquí diu, com que el català? No, si jo soc, no, el català. I aquella nit a la seva casa natal es troba amb un altre fet emocional encara pitjor, que és que s'adona que troba a faltar a casa seva. I s'adona que casa seva ja no és aquella casa natal, sinó Barcelona. Agafa la maleta, agafa el tren, arriba a Barcelona, se'n va a buscar el Paco Candel i li diu, Paco, búscame a alguien que me enseñe a hablar en català. Ha fet el seu viatge. I tothom té el seu. I tots són diferents. Però tot és el mateix viatge. Ho veieu, això? I tots són explicats aquí. I tots, en un moment o altre, fins i tot els catalans autòctons, com nosaltres, hi havia el que dir, els romans, com tu. O jo estava allà per anar a arribar. Català. Ens hi trobem retratats, perquè també parla de nosaltres. Diu, aquesta gent han vist com arribaven, no els hem explicat qui som, aquí ho tenim. Ho veieu com funciona això?
és un autor, és una cosa extraordinària i és ben senzill. Parla dels teus veïns. Fes una novel·la sobre el que saps i que no es pot explicar. Et trencarà les cames. Però et faràs molt famós. Sortiràs d'Argentona, diran, un xico en Argentona que ha fet una novel·la. Ho veieu, això? És difícil. S'han de tenir ben posats. Potser amb una gran innocència. I el Candel què fa? Escriu. L'any 64, de fet, arran d'aquest article dels Dos Catalanes, se li encarrega la gent d'edició 62, que van posar 62 perquè es va crear l'any 62. L'originalitat dels editors no és tan bona com els autors. Li encarreguen un llibre. Un llibre on parli un tal Max Canya, baixa a Cantunis a encarregar un llibre al Candel que es tituli Nosaltres els immigrants. I el Candel el renya. I diu, no titularé un llibre Nosaltres els immigrants, el titularé Els altres catalans, Los otros catalanes. I l'escriu en castellà. És un autor en castellà. Són raros, Estem reivindicant des d'Òmnium un autor que escriu en castellà amb un concepte tan potent als altres catalans del que després ha sigut la Catalunya estem comuna. Però aquest és un altre tema. O potser és el mateix. I el Max Canya li encarrega aquest llibre que es titularà Els altres catalans amb una estratègia gairebé militar, que és que sortiran en català. Com que ens ho censuraran i sortirem molt mal parats i tampoc en vendrem cap, doncs sortirem en català. I el dia de Sant Jordi, el 23 d'abril del 64, el meu pare es queda sense llibre. Es comença a vendre com cosquilles, perquè tot d'una aquells catalans sense català, perquè no es podia ensenyar ni aprendre, compren el llibre i se llegeixen i el Candel comença a esdevenir un fan. Ho veieu, això? És una cosa tremenda. I una rere l'altra, el Candel va vestint un edifici literari incommensurable amb títols impressionants. Per primera vegada, sota el franquisme, el Candel fa un llibre on reivindica els drets dels treballadors. Per primera vegada, en un llibre, parla de la necessitat de convenir unes hores setmanals de feina, caps de setmana, tot títol de llibre. Aquest és molt bo. Ser obrero no és ninguna gana. Ser obrero no és ninguna gana. No trobo fantàstic. Ningú titula el Candel. És molt, molt bo. Això és Rubianes. Perdó? Això és Rubianes. Això és Rubianes. Era gallec. Però el Pere Rubianes on desenvolupa la seva carrera. Galaico català. Galaico català. Evidentment que ho deia. Sí, sabia molt bé qui l'havia acollit, no? I què fa el Candel? Es fica en merders tremendos. Perdó, no l'escalfant. És important, perquè té vida. Isidre té vida. Això és molt important. I el que també tenia vida és el Candel. I tenia una vida molt complicada, perquè tothom el volia. L'any 77, us en recordareu, per edat aquí veig algú que potser va votar, apareix l'entesa dels catalans, el PSUC, el PAMSUC, que deu votar. El PSUC, amb un personatge tremendo que era el Josep Benet, tremendo personatge, l'Alexandre Cirici, fan una candidatura, Benet, Cirici, Candel, i van a buscar el Candel, que ho vas votar. Probablement. Algú va votar, tu vas votar. Jo crec que sí. Sí, però tu ets molt petitona, tu. Sí, amago. Amagues, Bé, doncs aquí, com et dius? Imma. La Imma va votar l'entesa dels Crec que sí. La circunscripció de Barcelona, El Benet va estirar molt també, el Benet va estirar molt. El Benet es va donar d'un fet, d'un problema, que és que per primera vegada hi havia una bossa electoral molt important que ningú havia tingut en compte, de gent treballadora que havien vingut de fora i que votarien. I ell volia aquests vots i sabia que hi havia d'haver un personatge que els havia d'acaparar. Va buscar el Paco Candel i l'emmerda per poder ficar-se, en aquesta candidatura i anar-se'n al Senat de Madrid. I el Candel accepta perquè diu, com que no em votaran, sempre li passa el mateix, per l'únic català, doncs hi vaig. Benet, Cirici, Candel. Gràcies a la Imma, 1.283.000 vots. Es diu aviat, 1.283.000 vots. Ni l'Arri Mames,
Diuen que va treure 1 milió de vots. Això no sé on va treure, però 1 milió... Imagineu-vos, en una Catalunya que ocupava menys de la meitat del que ocupa ara demogràficament. Ho veieu? I el Candel es troba que se n'ha d'anar al Senat de Madrid. És fotut, això, senadors, hi havia senadors com el Camilo José Cela, hi ha nivells, un gran censor, una cosa tremenda. El Candel es troba que ha d'anar allà, un cop per setmana, s'ha de pagar l'avió, s'ha de pagar les dietes, hi ha uns diners a invertir, és una cosa tremenda. Els veïns li demanen aigua corrent al Senat de Madrid, li demanen que asfalti els carrers, li demanen guarderies, i ell, pobret meu, es troba havent d'anar a Madrid, fa una carta al Canvi 16, recordeu la revista? Sí. I diu, senyors, jo no puc més. No puc més perquè això de senador em costa molts diners. A la setmana següent li contesta el Camilo José Cela i diu, Candel si deu pagar. No sabia que com a senador li pagava l'avió i les dietes. Veieu el personatge? Sí. Tremendo. Tremendo. Títol del llibre. Un xarnego del Senat. Un xarnego del Senat. Molt bé. Com et dius tu? Oi, és molt bo aquest llibre. Aquest llibre és dels millors, sensacional. Un xarnego del Senat. Un xarnego del Senat, i el que explica justament que ell, que no ha nascut a Catalunya, ha fet un llibre que es titula Els altres catalans, que ha escrit en castellà, que l'han escollit senador i que se n'ha d'anar un cop per setmana a Madrid per reclamar els drets dels treballadors, però que ara ja són barrejats, no hi ha qui ho entengui. I està molt bé, quan el cap de consistir de ser senador el truquen per fer-li de fitxa. Molt bé, no hem quedat tu i jo, que teníem això. No és el que anava a explicar. Al cap d'uns dies, la noia, la secretària del Senat espanyol, una cosa molt pomposa, el truca y le digo, señor Candel, necesito llenar la ficha del senador. ¿Usted qué estudios tiene? Bueno, yo justito. Justito. Bueno, ¿qué universidad ha ido? Bueno, en Cantonís. Eso no ha llegado. Oiga, pero Candel, tengo que poner aquí, explíqueme los trabajos que ha hecho. Mejor que no se lo explique. No s'ho creurà. I al final, la senyora del Senat, doncs m'estàs venint el llibre, la senyora del Senat li diu, Candel, ¿usted qué coño ha hecho en la vida? ¿Qué idioma habla? ¿Qué idiomas habla? Bueno, castellano, así justito, i el català ja li explico. Parlava així, I aleshores aquesta noia desesperada li diu, ¿usted qué coño ha hecho en la vida? I el Candel li diu, yo, señorita, solo he escrito 56 libros. Aleshores eren 45. I la noia del Senat, això s'ha testificat, perquè ho he vist, el senyor Paco Candel Tortajada solo ha escrito 45 libros. I és el retrat d'un Candel que es troba en el Senat i que, evidentment, és una cosa... Encara el van enredar una altra vegada al punt. El van enredar perquè es presentés a la candidatura municipal, que els aquí el tinent alcalde, això de la política, o ets polític o no ho facis, perquè és difícil. I ell, que era escriptor, pobret meu, es troba que se'n va a la candidatura per ser regidor a l'Hospitalet de Llobregat i surt escollit. I es troba el Candel, que és escriptor, de sobte, al capdavant de la regidoria de Cultura i Esports. Li faltava mig pulmó a la tuberculosi que havia tingut de petit, un home com el Candel, de regidor a l'Ajuntament de l'Hospitalet. Allà va viure l'administració pública, tu ho domines molt, però nosaltres no tenim ni idea, ho pateix enormement estar en un lloc on ha de fer de polític i ell no ho és. Títol del llibre. És molt bo aquest. Un ayuntamiento llamado Ellos. Un ayuntamiento llamado Ellos. Boníssim, que explica justament tots els laberints administratius que la democràcia ha portat cap aquí i que ell no s'hi entén. És una cosa, és una història, títol rere títol, el Candel, jo ho tinc destrossat, el Candel va confegint una obra literària que on ell explica la seva vida, tots els episodis que va viure. Bé, sent un dels escriptors més censurats, vau parlar del Pedrolo, estava molt així, El Pedrolo i el Candel són els dos autors catalans més censurats al segle XX català. Una cosa terrible. I de fet, m'interessa que em digueu
quina edició teniu, perquè la del meu pare, la novena, és millor que la primera. Perquè a mesura que passaven els anys, l'editor podia anar afegint allò que el censor anava desaccelerant. Per tant, el que tingui l'última edició és la bona, perquè és, fins no fa gaire, el total original del que va escriure el Candel als altres catalans. I el pròleg, el propi censor, ho explica el Candel, el propi censor està fascinat amb la temàtica difícil que explica aquest autor de les Cases Verdes. I diu, aquest noi és sensacional perquè jo no he sabut pas com explicar el fenomen. Bé, una cosa tremenda. Els censors ja els coneixeu, no? Són una gent que censura. Però el Candel, això és molt important, abans d'explicar el moment en què el vaig a conèixer, és un escriptor enormement creatiu i amb un enginy sensacional. Hi havia un personatge d'una novel·la que el censor va prohibir, que era la Coñito. La Coñito. I ja us imagineu a què es dedicava. La Coñito és un personatge molt conegut al barri i el censor, quan veu la Coñito, diu, hombre, Candel, esto no pot ser. La Coñito no pot ser. Què fa el Candel? La nit a casa seva va pensant i l'endemà va amb l'editor i li diu, le llamaremos la Moñito. Li posen la Moñito i el llibre va espategar encara més i encara va tenir més èxit i es va vendre com brusquines. Ho veieu? Tothom sabia que era la Coñito, però li deien la Moñito. Això als censors és una cosa tremenda i això va fer que el llibre encara es vengués més. O sigui, contra les dificultats dels obstacles, el Candel, el cop de creativitat, va aprenent a superar la censura. I un dia el vaig a conèixer. Han passat 15 anys, m'ho he llegit tot, articles, documents. El Candel va haver una època de 25 anys en què escrivia un article pràcticament cada dia. 7 articles per setmana. Una cosa tremenda. Un home molt prolífic, un escriptor amb una gran capacitat, amb una gran rapidesa a l'hora d'escriure, sempre, gairebé sempre, sobre el mateix tema. Immigració, treball, una cosa tremenda. I un dia el vaig a conèixer. Jo vaig tenir una àvia de Manresa, molt potent, que em deia, nen, quan vagis a casa d'algú, o a parlar o el que sigui, t'has d'arreglar. T'has de posar, jo era molt petit, corbata amb el poble de la meva àvia. I t'has de pentinar. Si mica en mica anem superant coses. El proper dia que vingui, em volem tret la corbata, he superat el trauma que tinc, i truco al Candel i li dic, miri, jo m'he passat 15 anys estudiant-lo, m'ho he llegit tot, m'agrada molt vostè, tot de la ciutat canvia su nombre, això del Perxas és sensacional, necessito veure-lo, m'he d'entrevistar amb vostè, vull venir-lo a veure, vull ser escriptor. Diu, vamos, molt mal. Vull ser escriptor, vingui'm a veure. Vaig al carrer de la Foneria, pujo al carrer de la Foneria, m'obre la porta un senyor amb batines i sabatilles, que és com explico aquí la biografia, m'obre la porta, em mira i em diu, aún vamos peor. Perquè, esclar, jo semblava un funcionari del govern, un d'aquells aliats popular que descriu un xarnego en el Senado, no són aliats popular. I em rep i li explico que sento una gran passió per la seva obra, per ell mateix, que vull ser escriptor, jo encara no havia publicat res, i que vull escriure la seva biografia. I em diu, no, això no pot ser. En principi perquè vostè i jo no tenim massa a veure, no? Amb l'altre no hi ha massa... I a més, li he de dir, cosa que era certa, que tota la meva vida ja l'he escrit als meus llibres. I que, de fet, cada episodi biogràfic meu, jo sempre n'he fet un llibre. De les cases barates hi ha de la ciutat que més un home que esteu escalfant per aquí. Dels altres catalans hi ha tot això que he fet. De la parròquia, la història de parròquia. Nostra Senyora del Pol. Fer la meva biografia no és possible. Per tant, doncs, jo li dic que no, això no pot ser. Jo, molt trist, desolat, surto de casa seva
i em diu, un moment. La meva generació hem lluitat molt per la llibertat d'expressió i de premsa. Jo no li puc negar a vostè que escrigui la meva biografia. Farem un tracte. Si vostè m'explica una sola història, una anècdota de la meva vida que jo no conegui, en podem parlar. Ostres, com ho dius tu? Jo, Quim. Quim, se m'obren les portes del cel. Ens acomiadem, baixo l'ascensor i a la que arribo a planta baixa torno a pujar-lo. Quim, la millor anècdota, història que m'hagin explicat mai d'un escriptor és sobre el Paco Candel. La millor. No podia ser d'una altra manera. La millor. Torno a trucar, la millor anècdota que m'hagin explicat mai del Paco Candel, ho explico per tu. És que no ho entenc. Va, perdona, és que ja m'estic quedant sense veu. És sobre el Paco Candel, d'un escriptor. Pujo dalt, truco a la porta, m'obre i diu, ostres, que pesat que és aquest tio. I li dic, escolti, la millor història és sobre vostè. Ah, molt bé, expliqui-me-la. A Nostra Senyora de Mort, l'arribada dels Candel va causar un gran impacte. Perquè per primera vegada el Pedro Candel veia la possibilitat de fer alguna cosa. Entre altres personatges que hi van anar a parar, hi arriba un metge, un pediatre de la zona alta de Barcelona, el doctor Carles Ribas Magri. Doctor Ribas, que actualment dona nom al dispensari, el CAP, doctor Ribas de la zona franca. Val? Fixa't, un nom propi per un CAP, que és el CAP. També? Deu ser algú, perquè normalment és Cap Manresa, Cap Falset, vull dir, no porta noms, és una cosa que porti un nom de metge, que és metge vostè. Serà el metge, potser. Jo no faria visitar, va, sí, clar, m'espanta per una cara de metge que digui no. Expedient, no? Bé, aleshores, el doctor Ribas, cansat del nacionalcatolicismo, se'n fan llargs a la boca, el nacionalcatolicismo del Franco que va passar aquests dies, un home devot, religiós com ell, es cansa de la manera com el cristianisme d'aquesta gent, doncs ell ha d'anar a ajudar els pobres i els miserables, i quan tanca la seva consulta a la zona alta de Barcelona, Balmes, València, es posa les catiusques, dèiem les catiusques, agafa el xubasquero, que se'n diem el xubasquero, i se'n va a la zona franca a ajudar els barraquistes que per primera vegada veien un metge i que per primera vegada tenien assistència mèdica. I el pare del Candel què fa? Li munta un despatxet, li munta un dispensari, amb un raconet de la nostra ciutat, de la parròquia de Nostra Senyora de Mort. I el doctor Ribas, a finals dels anys 40, comença a visitar a nens de 0 a 40 anys que fins aleshores no havien vist mai un metge. Va arribar a confegir més de 60.000 fitxes. Collons. Com et dius, doctor? Pep, collons. 60.000 fitxes. 60.000 fitxes de gent que per primera vegada van rebre assistència mèdica. El doctor Carles Ribas Magri, actual dispensari de Cap Doctor. I el pare del Candel li munta el dispensari. A més, a la parròquia de Port hi arriba una noia de 17 anys que volia ser mestra, obsessionada perquè les nenes i els nens de les zones necessitades aprenguessin de llegir i escriure. Pepita Casanelles, que actualment dona nom a un centre cívic al passeig de la zona franca. Centre cívic Pepita Casanelles, una mestra d'escola, una cosa extra. Hi ha mestres aquí? Sí. Carai, tots són mestres. Sí o no? A genoll davant, tu també, el càmera també és mestre, no tenia cap dubte. Ho dic perquè és que hem perdut el cabell. Els mestres. La Pepita Casanelles, una mestra de Vilafranca, de Moja, prop de Vilafranca, 2 quilòmetres, obsessionada per voler... Tranquil·la, no us agrada gaire. M'ha agradat molt, però dic que per El llibre està molt bé, Molt bé, m'has fet la venta. Moltes gràcies. Adéu. Vagi bé, Déu i mà. Tenim una altra cosa. No, endavant. Vagi bé.
La Pepita Casanelles arriba a Nostra Senyora de Port perquè és el lloc una mica on l'acullen i on poden fer alguna cosa i funda, gràcies al pare del Candel, l'escola Nostra Senyora de Port, que va del 39-40, es diu Via, que arriba l'any 39, just acabada la guerra ja se'n va cap allà per ajudar, fins al 89-90. L'escola, durant dècades, aquesta senyoreta va donar classes i va escolaritzar a centenars i centenars de nens, amb una obsessió, Quim, que quan les nenes li feien 12 anys no li marxessin a fer de minyones a la zona alta de Barcelona. Convocava els pares i els deia: no em treguis a la nena, ha de seguir estudiant, no me la treguis, i no la treien. Una senyora que era baixeta així, tenia una mala llet, assentava els pares i els deia: com tregueu la nena us en recordareu de mi, segueixi estudiant. I encara avui hi ha moltes nenes, senyores, àvies, que deuen la seva carrera universitària a la Pepita Casanelles, que va fer que no se n'anessin a treballar a la zona alta de Barcelona on fos a fer de minyones. Moltes. Pepita Casanelles. A la parròquia, que el pare del Candel li munta, què li munta? Una sala on dona classes i on funda la seva escola Nostra Senyora de Port. Tremendo, el pare del Candel anava muntant coses. A més, li arriben a la parròquia capellans, aquells capellans obreristes, capellans que, desencantats amb el franquisme, arribaven a aquestes zones per fer alguna cosa, per ajudar, per fer allò que se'n diu la lluita veïnal. I n'arriba un, hi van haver molts, Nostra Senyora de Port, n'arriba un de capellà especial, el Jaume Cuspinera, una mena d'angelet, un senyor tot bona fe, que va fer una quantitat de coses a la parròquia de Port, una cosa impensable. I el pare del Candel què li fa? Li munta també un petit racó on el Jaume Cuspinera pugui fer coses. El van castigar, El règim d'aquests personatges s'hi rebejava d'una manera tremenda, el van exiliar a Sant Pere de Vilamajor i va tornar. Va tornar al barri per poder fer coses, una cosa tremenda, i es va enamorar. I es va arribar a casar. Amb qui es va casar? Amb la Pepita Casanelles. Va enamorar i es va casar. Ho veieu com va això? Títol de llibre. Història d'una parròquia. S'explica aquest capellà, un noi molt bona fe, que s'enamora de la Pepita Casanelles. Fantàstic. També tenim història de Port. A més, la parròquia de Port arribaven veïns de tot arreu. Heu vist el 47? Això cada dia, a la parròquia de Port, cada dia passava això. S'han de fer carrers, s'han de fer l'aigua corrent, ens obsessionava l'aigua, els pisos. Tothom havia de tenir un pis. El meu pare no ens ha deixat tranquils fins que un dia ens va dir: ja està pagat. Ara ja feu el que us va comprar un pis. Una cosa generacional, una obsessió pel pis. Les lletres, pensava les lletres, no pensava no veig res jo, un pis. L'Elias Ortiz, un superveí de barri que feia de tot, les instàncies de l'Ajuntament perquè es fessin habitatges, un senyor obsessionat pels habitatges i que la gent deixés la barraca i se n'anessin a viure en un pis. I el Candel què fa? Els hi munta a tots aquests un espai propi a la parròquia perquè puguin desenvolupar tota la tasca veïnal. I van fer de coses, Pep, una cosa tremenda, moltes coses. Entre ells s'ajudaven una cosa amb una intensitat i una passió pel barri mai vista. I un dia, el doctor Ribas se'n cansa i diu: ja en tinc prou. No pot ser. Jo no puc seguir atenent a la gent en un racó de la parròquia, sense material, sense eines. Hem de fer un dispensari. Ens hem de conjuntar tots i hem d'aconseguir que tinguem un dispensari. No pot ser que la gent, quan es vulgui visitar de veritat, se'n vagin al Raval, vagin a la tramvia. Hem de fer un dispensari. I truca un cosí seu. Els Ribas a Barcelona són una cosa, són una família potentíssima. Se'n recorden de la ciutat cremada? Sí. L'Antoni Ribas? Sí. És un parent. Ho veieu? Els Ribas. Una família tremenda, aquí ho explico, el llibre que us precipitareu a comprar. Una família fantàstica. El Ribas truca a un cosí seu que és arquitecte. Manel Ribas Piera.
Ribespiera, o Robespierre, que li deien, el facultat d'arquitectura, perquè és allò que tallava els caps, que anava bé, el Ribespiera. I el doctor Ribes, el seu cosí, li diu, Manel, m'has de fer un dispensari. I el Manel Ribespiera li diu, ara baixo. I baixa amb el plànol del dispensari, que es va arribar a fer i es va quedar petit. A l'actual el va fer un altre arquitecte i és més gran, una cosa tremenda. Se'ls va quedar petit, immens que era. Perdoneu, això és el dispensari. I aquest és l'arquitecte. Aquest és l'arquitecte. Jo, tranquil. Primer has de dir que sí i després que no. Has fet teatre, tu? Ara farà. Primer dius que sí i després dius que no. I ve el doctor Ribes amb el seu cosí que li porta el plànol del dispensari. Molt bé, això. Molt bé. Molt bé. I ve el doctor Ribes allà, s'ho està mirant, aquí posarem els metges, aquí clar, necessitem 2 entrades, farem una guarderia. Fan una guarderia. Sí, no? Hem publicat el pla sobre això. Com? Un dispensari, ara una guarderia. Però, aviam, tu ets el meu cosí. Molt bé, ho fa bé, Tu, que fas guarderies, tu. Però qui és? El Pep, ells estan discutint, no sé què, va fer una guarderia. Això és molt interessant, I estan amb el seu cosí i tal, i de sobte, surt un senyor de la parròquia, això és la parròquia. Surt un senyor de la parròquia que se'ls acosta i li diu, vostè és l'arquitecte? No, sí, estic, sí. Sí, va, molt bé, ja fa cara d'arquitecte. Que me la faria una habitació pel meu fill? No. Ostres. I per què la vol? Per què la vol una habitació pel meu fill? Això és un dispensari. Jo no li puc fer una habitació pel seu fill. És que el meu fill vol escriure. Vol escriure el seu fill. I què vol escriure? No, vol escriure sobre els veïns d'aquí. Escolti'm una cosa, dic, miri, 2 coses. Jo una habitació pel seu fill no li faré, perquè tampoc entenc molt bé què és el que hi ha de fer. És que la parròquia fem tantes coses. Hi ha el seu cosí que és un pesat, el doctor Ribes, que és una cosa que net, unes cues de gent, cada dia. Hi ha la Pepita Casanelles, que s'ha enamorat, i ara, escolta'm, hi ha el capellà, una mà de gent aquí, hi ha l'Elias Ortiz, que només vol fer cases, i tot el dia a l'església hi ha molt merder, i el meu fill vol escriure, vol dedicar a escriure, i no troba una habitació tranquil·la en tota la parròquia de l'església. Que me la farà una habitació al dispensari, i l'arquitecte, que és molt bon home, però és arquitecte, li diu, no li faré. I segon, digui-li al seu fill que dedicar-se a escriure aquí és impossible. M'entén? Jo vaig trucar al Ribespiera, m'ho explica ell, això, l'arquitecte, i em diu, escolti, si jo hagués sabut que l'home que em demanava això era el pare del Paco Candel, jo em volia morir. Quan al cap dels anys vaig anar veient que aquell senyor que m'havia vingut a demanar una habitació pel seu fill era el pare del Paco Candel, i que el Paco Candel era un nen que s'estava esperant allà. Aquell senyor, perquè li fes una habitació. Diu, s'adona que aquell senyor, que era el campaner de la parròquia, pensava que el seu fill es podia dedicar a escriure. Allà, ple de rates i xinxes com eren, cantutis. Se n'adonen d'això. Li acabo d'explicar l'anècdota al Paco Candel i se'l posa a plorar. I em diu, no ho sabia. No sabia que el meu pare m'havia anat a demanar una habitació perquè ens dediqués a escriure. I ara m'adono que tota aquella gent que em van fer escriptor, jo no n'he parlat. Farem un tracte posterior. Faci la meva biografia, però no parli de mi. Parli del doctor Ribes, parli de la Pepita Casanelles, parli del mossèn Jaume Cuspinera, parli del mestre,
el mestre Cabo, parli de tanta gent que van fer tantes coses perquè jo volia. Parli del meu pare, que creia que jo em podia arribar a convertir en escriptor i que realment ho vaig fer. I aquest és el primer capítol del llibre i aquesta és la història. Crec que és bonic, això. Sí. Moltes gràcies i bona nit. Alguna pregunta? Us ho ha passat bé? Crec que és interessant, això. El llibre, jo tinc un llibre del l'art català. Sí, Sortirà molt. sí, molt bé. Ara vostè necessita aquest. Però, escolti, no passa res, però és infinitament millor que això que escriure. I faig la feina que em va demanar el Candel, de parlar d'aquella cinquantena de personatges que el van convertir en aquell personatge. El llibre que vaig comprar, És una censura. Tens la joia de la corona, perquè és el primer que surt sense escapçament. Complet, sí, és fantàstic. I el pròleg d'aquest llibre, el Jordi Amat explica que aquest... Marc Andreu. La Naja del Hatsby. Sí, de fet hi ha 4 o 5 pròlegs de gent que explica coses, però és interessant. Bé, digue-li. Els altres catalans tenen una segona part que és encara més la... Sí. No us ho explico perquè són unes coses... De fet va anar reescrivint una vegada i una altra tot sobre aquest mateix tema, si no recordo els títols, però són més sobre el mateix, els altres catalans. És fascinant la quantitat de llibres que va arribar a produir el personatge. És una cosa que... La bibliografia aquesta, no la bibliografia és molt emotiva, en el sentit de tota aquesta gent que ells sols, amb l'ajuda d'unes quantes persones, tenien un sentiment molt viu per a la gent que vivia en aquelles condicions, van poder transformar una mica la seva vida. Sí. Això ho trobo d'una motivitat molt gran, sí. Molt. Sí. Que s'explica amb aquest pare, que justament demana una habitació pel seu fill per escriure. L'arquitecte m'explicava per telèfon, i vaig anar a dinar amb ell. Aquest Òrdic Espiera és un arquitecte que ha suscitat els llibres arreu del món. És un arquitecte molt important, que veu de la font republicana i que s'afanya sobre el franquisme a fer coses modernes. I aquest dispensari, de fet, allà al mig, és d'una modernitat esclafidora, és una cosa tremenda. I em deia, escolti'm una cosa, és que si jo hagués sabut que era el pare del Candel i que faria tantes coses, però és que era impossible. Se m'acosta un senyor i em demana una habitació. Escolti'm, aquest tio està bo. I ho explicava. Deia, m'ha vingut un home que sortia de la parròquia, que es veu que toca la campana, que el seu fill no va escriure. I què li has dit? Dic, home, escolti, tregui-li del cap. Però si quan ho llegeixes sembla que ho visquis. Perquè això no passarà. I doncs això el Candel ho portava molt a dins, perquè, esclar, és que el que ens ha passat és molt únic. Fixeu-vos en una cosa, no hi ha altre lloc al món, i mira que ho he estudiat, on hi hagi un autor com el Candel que t'hagi descrit un fenomen tan complicat i que l'hagi fet tan extensible i tan amè. Sota un concepte, els altres catalans, que és tan potent. És una cosa tremenda. Hi ha un paràgraf molt curt que a mi m'agrada molt, diu: ningú sap què es neixen en el nord, de fet, on et pots quedar i anar fent la teva. Hi ha gent que no sap el que és això. Caldrà remarcar-ho per saber-ne apreciar la qualitat sobre la migració. Sí. Jo li feia la pregunta que ens volem fer tots, no? Escolta, i ara què? Aquesta gent tapada que venen aquí i deia, escolti, vostès consideren la sort que té. Diu, el que costa sortir d'una terra a la sencera és tornar a davant. Aquest aspecte a mi també m'ha agradat molt. És molt important, sí. Jo vaig enganyar, perquè a partir de parlar dels personatges que em demanava, li anava preguntant tot el que, com s'ho va fer per
per escriure Donde la ciudad cambió su nombre, Elche, tot això. Sí, sí. I ell explica exactament la fascinació que sentia per uns veïns pels quals cap editor hagués sentit cap mena d'atracció. Parlar de miserat, de misèria i de barraques, en principi no era atractiu, però en canvi aquesta gent tenia una història i va acabar sent molt important. Bueno, ha acabat sent el país actual, no? En què tots tenim alguna arrel fora del país. Esteu contents? Digue'm. No, a veure, em va agradar molt els altres catalans i vaig trobar que realment explicava molt bé o sigui que havia estat el fenomen migratori i com s'ha anat conformant la Catalunya fins a arribar a l'actual. Quin paral·lelisme hi veus entre els altres catalans d'aquella època amb els altres catalans actuals? Els processos migratoris són sempre exactament els mateixos. O sigui, la gent sempre marxa de casa seva, no per fer turisme, sí, però no parlo d'aquests, o sigui, per anar a buscar una millor vida per a la seva família i fonamentalment pels seus fills. O sigui que el motor de la migració d'aquell moment, segur que el motor és el mateix, però quines diferències, hi veus diferències? O com ho veus? Els altres catalans que d'aquí 20 anys o 30 anys podem arribar a ser. Acabes de dir una cosa molt important, que són els anys. Necessitem dècades perquè els processos s'adaptin. El Candel no parla mai d'integració, parla d'aclimatació. Fa servir uns verbs diferents que també t'ajuden a intentar entendre. Parla molt de respecte, parla molt d'empatia, que és una cosa que l'hem perdut bastant, el cara a cara, meravella, un divendres a la vespre, que hi hagi tanta gent aquí, però és que és la mostra que poden passar coses, no? I la dignitat, ressaltar la dignitat d'una persona que no per gust ha deixat casa seva, com deia ella, no? I per mi és el mateix procés. És que a mi se m'assembla molt. És un mirall, realment. Hi ha unes obligacions per ells que venen i uns deures per part nostra. D'interactuar i d'intentar trobar un camí comú propi perquè entenguin el país on han anat a parar. Que entenguin que és un país on la gent hi ha pogut fer sempre moltes coses, que han alimentat la nostra cultura i que estem fets d'això. I Catalunya, de fet, s'explica per aquesta capacitat creativa tan important que no sabem d'on surt, però que hi és. El Candel no s'ha fet a Madrid, no s'ha fet allà, s'ha fet aquí. Aquí hi ha una pasta, hi ha una manera de fer cultural que s'alimenta de molts llocs i que fa que passin aquestes històries. Que era difícil que succeís. Un personatge com Candel acaba desactivant l'ofensa que significava que et diguessin xarnego, que era un insult. Jo això de petit ho havia sentit. Això era gravíssim. En canvi, ara, al contrari, que és un orgull, un ari gallec. Però jo que he vist vaig a l'Almussol, que és a Galícia. Escolta, la meva sogra arriba a Galícia i es posa a plorar. Perquè diu, ostres, vivia sobre una cort de vaques i ara estic en una merceria a Sabadell. És molt emocionant, això. Jo penso que hem de... És difícil, No estem dient que no, Però, digues. Una cosa que no m'ha dit. Que la biblioteca de Massanca no parla. Sí. Com et dius tu? Blai, perdona, Isidre Blai. Sí. Blai, jo monto un itinerari que comença a la Biblioteca Candel, perquè era impossible que algú que havia de barraca realment tingui una biblioteca, que és l'antiga fàbrica Philips, on es feien les làmperes ETA. L'itinerari comença aquí, passem per les vivendes de la SEAT, que és una altra petita comunitat molt important, i ens anem a la parròquia de Pol. Per veure, l'arquitecte va ensenyar al pare del Candel que no podia fer l'habitació més necessària. Després ens n'anem al carrer de la Muga per visitar l'estudi on va escriure els altres catalans. Quan tu entres en aquest estudi, t'adones de la senzillesa i la modèstia absoluta i unes persianes de fusta, però el que tu has vist de petits, no? Que és una gran senzillesa i una
tipus de vida que gent amb una gran creativitat d'aquest candel, no? I allà s'acaba, si voleu, ho podem muntar. Doncs és molt interessant, veure sobre el terreny. Les vivendes de Barcelona, per exemple, és molt interessant. Tu has viscut això? Jo treballava Trepitjar el terreny, trepitjar el terreny. Jo treballava a les coses. Jo era educador social i a l'acadèmia passat. I he fet el segon hora urbà a la zona que feia. Doncs escolta'm, és He fet moltes fantàstic. coses. Sí, sí, I tenia el carnet de la biblioteca. fantàstic. I una cosa que era guapíssima, a l'entrada de la biblioteca hi havia una frase del Raimon, com la cançó del Raimon, que deia, si només els rics estudien, només els rics sabran. Molt bo, Aquest és molt bo. Molt bo. Sí, és exactament això. Sobre el terreny és quan s'entén bé el candel i el miracle que va succeir allà. De pensar que Torelló era un niu de barraques tremend i dels habitants. Escolta, és un barri que jo si digués calés en comprar un pis allà. Gran barri, ara. Doncs val molt la pena. Val molt la pena visitar la zona. La pel·lícula que havia comentat, La pell cremada, Sí. com la van fer per la tele. La ciutat cremada. No, La pell cremada. La pell cremada. Si algú l'ha vist, Sí, sí. sobre l'il·luminació a la costa, Sí, sí. quan era la Generalitat. Llavors ell la va presentar aquí als entrenadors, si algú se'n recorda, quan fèiem el cinefòrum, que és una manera. I ell va venir a presentar-la. El Paco Candela. Sí. Ostres. I llavors jo, com que havia treballat a la hostaleria, clar, va arribar al dia, aquella cosa poc sabia tant, jo. Llavors li vaig dir, tindria tant èxit, vull presentar aquesta pel·lícula amb la migració, sobre el turisme i tot, sobre la versió social. Llavors ell es va enfadar una mica. Després vaig comprendre que no havia d'altra, ara que ja que tampoc ja no coneixia, ara no parlo. Però va venir a Argentona per presentar La pell cremada. Està molt bé aquesta pel·lícula. Sí. Perquè també la migració dels atenus, de veure els hotels, i així, molt també. Oh, i tant. El director, Sí. no m'interessa, però no la Jo sí, sí. Però sempre pell cremada és un qualsevol. Preguntar-te una cosa. Tu no creus que aquests nous moviments que hi ha anti-immigració, per exemple, a Ripoll i així, trenquen molt aquesta tradició que hem intentat tenir d'acollir i de fer un sol fills, i que això ho pagarem molt car? Com ho veus, això, tu? Jo veig una gran preocupació, però també veig que cada època té les seves dificultats. Veig un candel que l'he estudiat des del seu context, que neix i creix en el franquisme, precisament, amb un franquisme que ja veiem el que va ser, no? I que precisament esclafava tota aquesta massa de treballadors que era molt complicat d'organitzar. I en canvi va succeir. Tot això es va fer a còpia, com deia vostè, de molts anys. Tot això s'ha d'entendre molt. Però, ostres, jo què t'he d'explicar? Jo hi crec molt en aquest tipus de personatge perquè l'extrema dreta, efectivament, tant que saben d'història, no es fixen precisament en la riquesa que pot aportar un tipus de personatge que t'arriba per treballar i per millorar i que s'ha d'aprofitar tot i que potser aquí no s'haurà ningú. Poden venir temps molt durs i aquesta gent ara ja són aquí i s'ha de fer alguna cosa, no els pots pas fotre fora. Al contrari, te'ls has de fer teus. Te'ls has de fer teus com sigui i se't faran. Jo en conec molts que parlen un català perfecte i aquell no... Escolta, com et dius tu? Maria. Maria, aquell no... I em sembla que jo conec de Jardinera, Ho he viscut. de Ramon Fuster. Què dius? Has sigut... Ets escoles de les jardineres, tu? Sí. En sèrio? I tu vas fer el llibre del Ramon Fuster. Ostres, i tant, això és molt important, No llibre d'aquí, perquè tots Bé, també hi viuré. És un altre tema. Bé, s'assembla molt al tema. El Ramon Fuster era un pedagog lleidatà. Sí, molt bo. Que es va ensenyar a l'escola de jardineres. Ens va ensenyar molt. Carai, molt bé. Què m'has preguntat? Bueno, no ho sé, és que per mi la resposta és molt fàcil. Ja ho hem dit abans, és una qüestió de respecte, empatia, d'acollida, ostres.
No ho sé, jo també he viscut a l'estranger i sé el que és sentir-te rebutjat i sé el que és sentir-te acollit. I també n'hi ha que aprenen català i són conscients de la importància que significa com a eina el català per millorar, per saber el lloc on has anat a parar. I la satisfacció de veure la cara d'algú que et parla en català, que no és la seva llengua, que és una llengua remotament diferent de la seva, és molt especial. Jo quan veig això penso, ostres, aquest és el camí. I nens que s'escolaritzen ja en català, que llavors ja és fantàstic, que ensenyen als seus pares a parlar català perquè hem de fer els deures. I ens et trobes, ens hem d'esforçar a entendre aquesta situació. El que no podem fer és, no sé, fotre un mur i no sé, em sembla, no sé, cap de si t'ho fessin a tu. El que passa que, esclar, aquí no n'hi ha ni un d'allà. M'entens? Encara no. Encara no. Hem de fer que d'alguna manera, culturalment són difícils. Culturalment són difícils, però no impossibles. S'ha d'intentar fer alguna cosa, no ho sé. És molt fàcil. Fotem-los tot. No ho sé. Jo tinc els records de la migració quan va arribar. La primera migració. Explica. I me'n recordo que la gent sí que et deies, et deia diferents de cara i els deia diferents de nosaltres. Sabies que era un immigrant? Mana? Sabies que era un immigrant? Sí, tant. Sí, tant. Bueno, a més, no venien en massa perquè aquí es va fer una torre que es diu Can Navas i aquesta gent passava una mica aquí, més amunt al carrer, i passaven pel carrer de casa que venien de Mateuropeu per treballar en allà. Ja es veia la fesomia, tots diferents de nosaltres. Però, dintre de tot, la gent els vam acceptant, com ara, doncs hi ha tota una massa de gent que no accepta de cap manera aquesta nova migració que ha arribat. I que tenen les mateixes necessitats que tenien aquella gent. Sí que hi ha això de la cultura, però això, esclar, ells també porten la seva. Sí, porten la seva. Et diré una cosa, mira, jo me'n recordo molt de la meva àvia, aquesta àvia que he tingut, cosa tremenda, que anava a missa amb una mantellina. Jo també havia anat a mantellina. Ta mare. I tant. Amb les seves 3 filles, amb les quals la meva mare. I tant. Passeu per aquí, ben aquesta hora, tomar una mala llet. Caminaven tapades, i tot i surten amb les fotos tapadíssimes, la meva mare de negre mirant, ostres, mare de Déu, i que te la traguessis, I això t'estic parlant de fa 50 anys. Jo ho he vist, Sí. I amb els anys, la meva mare no se la treia ni pintura, resulta que ningú se'n recorda de la mantellina ni d'anar a missa. O sigui, si és la meva àvia, després t'hauria de caure a la rota. M'entens? Jo encara recordo... I és producte de... Jo recordo la meva àvia, que quan va quedar dins, ella era de Castelló d'Empúries, del costat de Figueres, i es va portar a mi que era petita, i allà les dones, un dia que era gran ja, bueno, llavors no sé molt, havien d'anar a un mocador del cap. Sí. I ella no li agradava, i deia, un mocador que no va allà, quan allà no va passar ni un dia que no anés a un mocador del cap. Així es lligada. I ara ens escandalitzem perquè la gent va amb un veu. Tota aquesta gent ha avançat, però llavors aquesta gent hi ha una involució religiosa per part dels imants i això sí que hem de vigilar. Molt. Perquè esclar, molts van sempre al que vulgui, però llavors aquesta gent, els pares aquests no s'adapten, que aquests són els paridors, que hi ha la involució. I amb això no podem seguir. No podem seguir. Hi ha una que vagi obligada perquè l'obliguen els pares. En canvi, aquesta generació canviaven i els pares no s'obligaven que es mantenien el moment que va molt. Sí, però tu saps molt bé qui té la raó. I jo penso que ells, en el fons, tard o d'hora, si hi ha algun lloc per despertar-se, és aquí. O també conec noies que això s'ho han fet i que han aconseguit una miqueta, no, perdona, que No, és que jo volia parlar una mica de la meva experiència. Jo vaig començar a treballar en una escola d'adults. Adults? Sí, a Cerdanyola.
primer novel·la El barri, no? Sí. El barri. No, No la Vallès. Sí. Primer, antigament veiem mossèn Escuter, que anava pel barri agafant els mobles de la gent més poderosa, no? I portava els mobles a la gent pobra, els que arribaven, i ajudava la gent del barri, no? Mossèn Escuter, que hi ha un gegant. Sí. I primer vaig viure una mica això. Estava a l'escola d'adults. Després vaig anar a l'escola d'adults de Rocafonda. I quina llàstima, no? Perquè ara l'escola d'adults de Rocafonda ja no existeix. No hi és. Per què passa això? Perquè els polítics no tenen interès en acostar-se a aquesta realitat. Estem fent guetos, els estem fent, els polítics contribueixen. Llavors, aquesta aportació de mossèn Escuter en els seus moments la tenia l'Església, perquè no hi havia escoles d'adults, diguéssim, no? Hi havia el franquisme i l'obra social la portava el capellà de la zona. Aquesta obra social actual està desapareixent. Sembla que les escoles ho han de cobrir tot. L'escola dels nens, no? De primària, de secundària, ho han de cobrir tot. Però aquesta xarxa que hi havia abans, que, per exemple, va portar a l'escola d'adults, els moviments veïnals, no? Bé, doncs, és una llàstima, ho estem fent molt malament. Ho estem fent molt malament. L'experiència ens diu que ho estem fent molt malament, perquè els guetos continuen existint d'una altra manera, però hi són. I ara, doncs, clar, aquests moros, aquests negres, no? Ho veiem com una amenaça, però han vingut a treballar igual com els mossèn Escuter, com els meus avis. Un avi lurcià i una altra àvia valenciana, de Castelló. No sé, ho hem fet molt malament, penso. Ho estem fent malament. No sé cap on hem d'anar, no ho sé, no sé, perquè no té la solució. Però volia explicar una experiència. Potser també s'ha de tenir en compte que culturalment aquests nous immigrants són molt diferents. A veure, els altres eren espanyols. Encara que jo sempre dic, potser no som espanyols els catalans, però som cosins germans segur dels espanyols, no? I aquesta gent porten un bagatge cultural molt diferent, sobretot els que estan molt tocats per la religió, molt marcats, perquè l'islam estan a l'edat mitja per mi moltes coses. I per tant això és més complicat. Després els que venen els llatinoamericans són diferents però tenim més cosa. Vam anar allà i vam deixar alguna cosa, no? I potser aquests són més fàcils. Nosaltres crec que és més complicat. Són moltes immigracions diferents al mateix moment. Per aquí darrere també hi ha paraules, eh? Hola. Jo volia introduir un tema. Fa un mes va venir una dona que es diu Júlia Ojeda a presentar el llibre de Pedrolo. Ui, no els agrada gens cap de tot. Per això volia treure el tema, a veure quina opinió tens tu. Jo vaig fer la presentació i em vaig apuntar algunes frases d'un article que es diu Entorn d'una expressió, que l'expressió és els altres catalans, i diu estic segur que en Candela es revolta en veure la injustícia de la societat americana blanca amb els seus negres, que quan els disgusten els imperialismes, etc., diu quan tenia el problema a casa, referint als catalans, i després diu els catalans als quals al·ludeix l'expressió resulta que de catalans no ho són. Diu, són gent d'altres terres que han vingut a viure entre nosaltres i que en llur majoria no s'han integrat. Diu, la colònia d'anglesos, alemanys, italians no diu pas que són catalans. O sigui, una mica aquesta és la idea de l'article. No sé quina opinió tens tu d'això. Molt clar, s'equivoquen. Jo parlo sempre d'un exemple que t'agradarà molt conèixer. No sé quina opinió et mereixerà, però jo te l'explico. A casa la meva àvia, aquesta àvia, d'una casa on tenia fàbrica, hi havia una minyona, una senyora de Sevilla, precisament, la Dolores, una senyora no escolaritzada, analfabeta, que signava una X, una vegada li havia de signar una X, una cosa pobreta, que ens va fer de segona mare, una senyora que ens ha estimat
una cosa no escrita, que encara és viva, la Dolores. I aquesta senyora no ha aconseguit mai parlar català. Ho ha provat, però és que no se l'entén ni en castellà. I un dia, quan hi havia tot això del procés, em va dir: quin és? Perquè tampoc sap dir-me el nom. Jo soc catalana, no parlo català, però jo vull que em considereu catalana. No he aconseguit parlar català perquè les eines que em van donar són nul·les. T'ho explicava d'una altra manera, ja l'entenies, però sisplau considereu-me català. Que em consideres catalana? I tant que es considera català. I no parlava castellà, no parlava català. I aleshores jo què he de fer amb la Dolores? Com l'he de considerar? Si ella em diu que vol ser catalana perquè se sent catalana, jo la considero catalana. I li he dit, amb aquell punt d'emoció que requereix això, no? I aquesta senyora i deia: una altra vida parlaré català, però és que no puc. Si apenas l'entenia com m'ho explicava, amb andalús, m'entens? I és una qüestió. Però jo soy catalana. Jo soy catalana. Llavors, això ho explicava a Prada aquest estiu, i a Prada, que hi ha gent més dura, deia: no és catalana si no parla català. I li deia: bueno, però la Dolores em demana ser catalana. I jo l'he d'acceptar perquè ella sí que voldria però no pot. I jo la considero catalana. I n'hi ha molts d'aquests. I és possible que això ens passi molt sovint, Què hem de fer amb aquests? O sigui, el que no podem fer és descartar. Aquí tot això és complicat, Ella entenia el català. Sí, mare de Déu. Tens jovenets. Va fregar les terres de tot Manresa, senyora, d'una manera absolutament perfecta. O sigui... I tenim nens joves catalans que parlen en català quan t'interesses. Té un fill que és mosso. Té un fill, el Dolores, s'ha fet mosso. Mosso d'esquadra, un tio que no diries mai, allò de la cara que deia, se'ls veia la cara, que se'ls veia la cara. Aquest tio és mosso. Però és que és veritat que se'ls veia la cara quan van arribar, perquè venien, amb el bon sentit de la paraula, amb respecte, venien morts de gana, perquè no menjaven. Per això venien. Clar. Per això venien. Sí, i cremats del sol, de segar a la meseta. Després, clar, els seus fills ja van ser diferents, però els primers que van arribar... Direm una cosa, l'únic que sé, que m'ha fet la pregunta, l'únic que sé és que tenim l'exemple d'un personatge que és la mostra de com s'ha fet això. I que em demostra que la tesi Pedrolo potser no és la més realista de totes. O sigui, jo vull pensar en un gran realisme del que tenim al davant. I se m'hi assembla més al Candel que no al Pedrolo, que jo l'entenc. Jo l'entenc, el Pedrolo, jo ja sé el que vol dir. I té molta raó. Però hi ha una part de... No pots descartar ningú aquí. Hi ha un espectre, no? El respecte. No, vull dir que hi ha un espectre que no... Hi ha un espectre, clar. Les coses són blanques i negres, ja ho entenem. Clar, però saps què passa? Que això que has dit està molt bé, i de fet abans n'hem parlat amb tu, això del Pedro, però tot això n'hem de parlar i ho hem de conèixer, perquè si no, tenim l'eina que ho ha solucionat. Tenim l'eina, i aquesta barreja s'ha produït d'una manera perfecta. El Camp dels Estats Catalans explica casos de gent que amb el pare parla castellà, amb la mare català, entre segons quin germà de com s'ha educat parla en castellà i segons quin altre en català. Això passa bastant. Diu, però no tenen cap mena de baralles. I tot es va fent, i la gran massa dels catalans que ell explica al llibre és aquesta. De gent que van ben però saben molt bé on són. També n'hi ha que no. La història, tu has dit, el que som bastant. També has contat que has dit una cosa molt, que el Riba i l'altre van tocar en una època de la burgesia catalana, la que té els calés. I aquella gent deixa els calés perquè puguin fer coses a les variades maneres. O sigui, hi ha un que és dedicat al negoci, fàbriques i tot, però sempre hi ha una família, parlo de la burgesia catalana, que sempre fa coses socials. I quan necessita sentir per fer un col·legi, per fer tot, va
entrar en els armats o el que sigui perquè puguin fer això. Llavors, aquí era falta una part de la societat catalana, de Cató i de l'Àquila, perquè s'hi pugui integrar aquest aquí. En aquella època va ser molt important, el congrés o tot això, però s'ha fet per mediació d'aquesta classe que va col·laborar. Coneixen el Vilaseca, el Roc i tots aquests, que eren de la burgesia i van fer una quantitat de coses a la classe treballadora. Això és clar, ara. Tots hem de fer un esforç. Totalment, sí, sí. Jo vaig sentir fa anys... Aquí no són... Sí, aquí darrere també hi són. Sí, digues. D'aquesta manera, sí, digues, perdó. No, ja... Soc un molt mal director. No. Jo passaria la nit escoltant aquest noi, perquè què barbina, perquè és molt interessant el tema. Jo perquè vaig fer la presentació del ponent i ho vaig preparar i havia d'anar traient temes i llavors m'ho vaig apuntar i era un dels temes que havia. Sí, a l'època, escolta'm... No he tingut una idea de... No és que hagi comprat la idea seva, simplement volia... Contraposar-la. No, més que res, sentir quina era la teva opinió. És una opinió que és molt poc estàndard. Bueno, està sempre molt enllà de l'opinió majoritària i surt sempre per una cantó que no t'esperes i realment el Paco Antelo és una persona que quasi ningú es fot amb ell, ningú qüestiona pràcticament, és com molt... Però ara tu que dius alguna cosa... Per això em va sorprendre quan vaig fer la presentació, que les manés d'aquesta manera. Per això ho crec. No estic d'acord amb tu amb una cosa. El Paco Candel hi ha molt sector polític que no el pot ni veure. No s'ha fet un any Candel com calia. Fixa-t'hi. Tot això que parla el Candel de la cohesió social, Catalunya un sol poble, tots aquests conceptes tan potents que té, més aviat molesten. I quedaria esperat del pensament que potser tindria de cara a Catalunya un Candel. Vull dir, també és un personatge que dona sorpreses i que no agrada a tothom. No agrada a tothom. No. Jo no sé quin partit polític sou a l'Ajuntament. Independents. Però vull dir, l'any Candel no s'ha celebrat com s'havia de... O sigui, possiblement perquè la potència de totes aquestes activitats que no es fan és d'un altíssim risc i molt efectives. Això a les escoles de la és una cosa que la gent que ha passat per això es transforma. I és un país que propicia... És el país dels cors claver, és el país de la xarxa, de la gent que va als llocs als vespres, és el país on la gent canta, s'apunten als cors i van a cantar i s'ajunten. I si a algun lloc passen les coses és aquí. Aquella xarxa veïnal de la Nostra Senyora de Port, allò era una cosa tremenda, d'una potència humana. Feien teatre, feien gegants, els gegants eren l'eina per introduir els nens al país i els capgrossos i no sé. Però són uns anys. Són uns anys que... Hi ha molts barris que hi ha aquest tipus d'activitat. Sí. No, que jo penso que la immigració aquesta de què parlam de l'època d'en Candel, jo penso que és una migració que va ajudar molt a créixer a Catalunya, va ajudar moltíssim, perquè, per exemple, la lluita obrera que van aportar aquesta gent que venia de lluitar per trobar una vida millor per a la seva família i pels seus fills, venien a lluitar i que jo penso que van fer créixer molt les grans vagues dels començaments d'aquells anys, venia molt de població immigrada, vull dir que van aportar un esperit de lluita a Catalunya que va fer créixer en aquest sentit terrible i econòmicament el país. Jo penso que actualment, perquè ara com parlem molt d'immigració, ara hem sortit a parlar molt de l'islam, però jo penso que la situació actual a Catalunya és molt diferent. A part dels partits d'ultradretes, que centren tot el tema en el tema de l'islam, però jo penso que una de les migracions que està fent més mal, entre cometes, a Catalunya és la
migració que ve hispanoamericana, perquè venen a la mare pàtria, venen a la mare pàtria, i amb la idea que venen respectant totes, jo respecto totes les migracions, perquè penso que tothom té dret a buscar millores de vida per als seus fills, arreu, tothom, però que penso que és molt diferent la idea de pensar que no saben ni que venen a Catalunya, que venen a la mare pàtria, venen a Espanya, i llavors això dona un sentit de prepotència que no veuen per quin motiu serà la història de... A veure, si parlen molt més català criatures fills de magrebins o de xinesos, perquè saben que no és... O sigui, que han anat a un lloc nou a defensar-se el dret per viure. Però, en canvi, la migració que ve d'Hispanoamèrica jo penso que té aquest... que hi ha aquest... Sí, perquè per mi crec que per ells és pujar molts escalons, ser espanyols, ser catalans no els interessa, poden ser espanyols, tenir DNI i tenir un passaport europeu. I clar, el que ha dit ella, la madre pàtria. Però això és l'herència no, només diré una frase, és l'herència del colonialisme. No són culpables, són molt víctimes d'un colonialisme terrible que han patit. Jo no parlo de culpes. No, però vull dir que s'ha d'entendre en aquest context. Un tema sobre el... A veure, volia comentar que em preocupa a vegades del concepte quan diem immigració. Jo t'explico una mica així resumit, els últims anys de la meva docència vaig tenir la sort de poder estar en aula d'acollida, la Maria també, que això me va fer reflexionar i realment va ser una sort perquè em va canviar la perspectiva. Llavors, i comences a donar voltes i te n'adones que estem en un país, a Catalunya, Barcelona concretament, de sempre ha estat pol d'immigració. I quan dic de sempre, perquè sembla que la immigració va començar a l'època que sí que és una immigració. Parlem de l'actual i aquesta. Quan recordo, llavors clar, ho vaig recordar, anècdotes que la meva àvia m'explicava, m'explicava que els seus pares van arribar a Barcelona provenents de pobles de Catalunya mateix, però perduts, que venien, com deien ells, amb una sabata i un espardent. De l'exposició. I vull dir que sempre, llavors vas mirant una mica, jo no soc historiadora ni no és el meu fort, però que sempre s'ha format. Llavors, potser si entenguéssim que aquests processos ja han sigut sempre i que a més que els països catalans o Catalunya i concretament el que és el pol de Barcelona s'ha format això, potser ho miraríem amb una altra perspectiva, no ho sé. Vull dir, tan diferent. A la meva besàvia que parlava, aquesta besàvia que va venir de Sanaüja, parlava un català diferent, se n'hi enreien, perquè parlava el català de Lleida. O sigui, que aquestes friccions ja han estat sempre i som hereus de fluxos migratoris. Llavors, jo crec que això no s'ha donat prou valor, no ho sé, tinc la sensació que a vegades gent que ens pensem que ja hi érem d'aquí de tota la vida, doncs no, tots som provinents de tot arreu i ens hem anat acomodant i volem mantenir una cultura bàsicament, en el nostre cas, basada en la llengua, que és una sort, perquè és una cultura, la llengua la pot aprendre tothom i no és com una religió que és com excloent, sinó que basem la nostra cultura en una llengua, per tant, no vol dir que hagis d'abandonar la teva llengua materna, i per tant, és això. Jo crec que a vegades no es posa prou el focus en això. Tinc la sensació, és el que jo he donat voltes. M'interessa molt tot el tema aquí, però quan... Que només eren pobres els que van venir de fora, o sigui que els anys eren uns pobres de suavitat. Bueno, però és que la distància cultural a l'any 1800 del Sanaüja a Barcelona devia ser tan bèstia com la d'ara dels pobles del Marroc aquí. És que no és tan diferent. I també anaven amb el vel i també era... Moltes gràcies a tots que ho haurem de deixar aquí.